Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament i Creu Roja engegaran aquest estiu un dispositiu d'atenció social per atendre les famílies amb fills més vulnerables i amb menys recursos econòmics. Seran 100 places de servei de menjador en dos esplais de la ciutat i 150 targetes moneder per poder comprar aliments a grans superfícies. Us ho expliquem tot seguit, però primer el sumari amb altres titulars. Avança l'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat que regularà l'espai públic. L'equip de govern i Convergència i Unió destaquen la corresponsabilitat, la voluntat educadora i les hores de treball social. El ple d'aquest mes de juny ha debatut sobre el model d'estat monàrquic o republicà. També s'ha deliberat sobre quin model econòmic i social vol la ciutadania. El comitè d'empresa de Mina d'Aigües lliura uns 200 quilos de productes de neteja i higiene al rebost. Unes 130 persones formen part de la plantilla de l'entitat. El Terrassa Futbol Club continua treballant per deixar la plantilla tancada per la pròxima temporada. A l'espera dels darrers reforços hem volgut parlar amb el primer fitxatge. Guille Ramon arriba al club agrenc per fer oblidar la marxa d'Oriol Dot, al lateral dret. D'aquí uns minuts coneixerem una mica més a fons aquest jugador procedent de l'Europa, però l'actualitat d'aquest divendres ens porta a parlar també de la Vallès Drag Race. Avui s'ha presentat la primera edició d'aquesta prova, que tindrà lloc la primera setmana d'octubre. I parlarem també de tennis, concretament de la tercera edició de la Yellow Cup, la competició que organitza l'Atlètic la setmana vinent i que comptarà amb les futures promeses d'aquest esport en categoria cadet. Durant el mes d'agost i fins al 10 de setembre, l'Ajuntament habilitarà 110 places de menjador per a infants amb pocs recursos. L'any passat ja es va fer, però a 4 escoles de la ciutat, i enguany es farà a 2 esplais, a la Fàbrica i Guadalhorce. A més, amb Creu Roja es donaran targetes moneder per comprar aliments. Atendre les demandes de les famílies més vulnerables amb fills, també quan les escoles i els esplais tanquen per vacances. Aquesta és una prioritat de l'equip de govern al llarg del mandat. Aquest estiu, del 28 de juliol al 10 de setembre, es desplega un dispositiu especial amb algunes diferències respecte a l'anterior exercici. I és que no s'oferta a 4 escoles que obririen els menjadors per oferir àpats, sinó que es treballa en 2 esplais de la ciutat, la Fàbrica i Guadalhorce, al nord i al sud del territori. Per primera vegada, els casals obriran durant aquest període mitja jornada per fer activitats de lleure, reforç escolar i oferiran també menjador. Disposen de 110 places per a infants. A banda d'aquesta vessant adreçada a la població escolar, aquest any i com a novetat, a través d'un conveni de col·laboració amb Creu Roja, s'oferiran targetes moneder perquè 150 famílies amb infants puguin comprar aliments a grans superfícies. El projecte de col·laboració amb Creu Roja consisteix fonamentalment en cobrir les necessitats bàsiques alimentàries mitjançant una targeta moneder que té establerta Creu Roja amb alguna gran superfície de la ciutat. Segons el consistori, s'arriba a un volum de joves i infants similar al de l'estiu passat. A banda d'aquest dispositiu especial, entre els 1.731 infants i joves que van iniciar els casals d'estiu municipals el passat dimecres, hi ha 455 becats, 42 més que l'any passat, d'ells 180 amb menjador inclòs. I a l'hivern es reprendran els casals de Nadal. En total, l'Ajuntament destina 197.000 euros, 16.000 més que el 2013. Totes les famílies que reben beques de menjador del 100%, complementades per serveis socials, les més vulnerables, estan ateses amb aquests programes. Terrassa ha inaugurat aquesta tarda el primer centre de diàlisi ecosostenible d'Espanya. L'ha construït una empresa alemanya sobre uns terrenys cedits per l'Ajuntament. La clínica és concertada pel CapSalut i podrà atendre fins a 270 pacients. L'empresa alemanya de productes i serveis de diàlisi, Fresenius Medical Care, ha inaugurat aquest divendres el primer centre de diàlisi ecosostenible d'Espanya en termes d'eficiència, sostenibilitat, comoditat i funcionalitat. És a Terrassa, a Can Jofresa, en un edifici nou construït sobre uns terrenys cedits per l'Ajuntament.
La companyia ha invertit 4 milions d'euros en un equipament que també és un dels pocs d'Europa en el seu àmbit amb la certificació energètica classe A. La clínica Fresenius és concertada pel CatSalut i està preparada per atendre fins a 270 pacients. L'ha inaugurat el conseller de Salut, Boi Ruiz, en presència de l'alcalde i directius de la multinacional alemanya. Pràcticament, els pacients que s'atenden en diàlisis en Espanya, 50% o se atienden en una clínica de Fresenius o reciben un tratamiento con un producto de Fresenius en un hospital público. Eso se debe que son más de 30 años que la empresa se dedica a esto, se dedica en forma permanente y todo su objetivo es tratar de mejorar siempre las condiciones de calidad de los tratamientos de los pacientes. La millora del servei i la millora de la qualitat de vida de les persones que han de fer diàlisi i, en segon lloc, també, i molt important en aquests moments, com és la creació d'una quinzena de nous llocs de treball en el sector sanitari, que ja és un dels tres més nombrosos en aquests moments dintre de l'estructura laboral de la nostra ciutat, al costat del comerç o al costat de l'educació. El primer beneficiari, el malalt. És obvi que les condicions en què serà atès el malalt aquí no són les mateixes condicions en què era atès fins ara pel mateix. Per tant, millorem les condicions del malalt i, per tant, primer beneficiari. Segon beneficiari, el professional, que treballa en unes condicions diferents, que treballa en uns equipaments diferents i que permet també una millor acomodació a l'atenció del pacient. I tercer beneficiari, el contribuent, perquè al final això ho aconseguim fer gràcies a un model de col·laboració en el que algú està disposat a apostar. Fresenius Medical Care té una 60ena de centres a Espanya, 11 dels quals a Catalunya. Avança l'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat. En el transcurs del ple municipal de juny, celebrat aquest dijous al vespre, l'equip de govern i CiU han destacat la corresponsabilitat i la voluntat educadora d'aquesta mesura. El PP, en canvi, la considera ambigua, imprecisa i confusa. Una nova ordenança de convivència democràtica regularà l'espai públic. Després de mesos de treball i 16 versions diferents, els tècnics municipals han elaborat finalment un text basat en la corresponsabilitat i que substitueix les multes per treball social. A més, recull les aportacions de diversos col·lectius ciutadans i partits polítics. El Partit Popular no hi ha volgut participar. No en comparteix la filosofia. Consideren que no queden ben definides les infraccions, que existeixen contradiccions jurídiques i que pot quedar afectada pel tràmit al Congrés de la reforma del Codi Penal i la Llei de Seguretat Ciutadana. N'han sol·licitat la devolució i han anunciat que en el procés d'exposició pública presentaran un text alternatiu. Yo creo que ustedes lo que han demostrado con esta ordenanza es la virtud de convertir algo que relativamente debería haber sido sencillo en algo absolutamente complejo. Y me explico. La redacción en general de toda la ordenanza encontramos que es bastante ambigua, bastante imprecisa, a veces oscura y enrevesada. Pensamos que en realidad no se ha tenido en cuenta que esta ordenanza a quien va dirigida es a toda la ciudadanía de Terrassa y que por ese mismo motivo debería haberse empleado un lenguaje mucho más claro, más sencillo y a veces más contundente. L'equip de govern ha defensat la importància de la convivència per fomentar l'actitud cívica de la ciutadania i ha lamentat les crítiques del PP. No s'han volgut incorporar en el procés i crec que ha sigut un error, haguéssim pogut aportar, segurament que hi havia distàncies ideològiques o elements que no haguessin compartit. Vostès han esperat al final del procés, han arribat aquí, han fet un discurs merament que és arbitrària, que no hi ha les tipologies de les faltes. No se la mira. El que li interessa, el que li importa més segurament al Partit Popular és la sanció i allò de que la lletra con la sangre entra. Des de Convergència i Unió s'han felicitat pel resultat final de l'ordenança i han destacat la voluntat de diàleg de tot el procés. Consideren un encert la voluntat educadora del text, així com les pautes preventives i didàctiques que inclou. Penso que ara ja tenim una bona partitura, però el que cal és que l'orquestra estigui a l'alçada. Hem tingut altres normatives de convivència, però les manifestacions d'incivisme no han desaparegut ni de bon tros. El que cal és posar-se a treballar amb rigor i seriositat amb aquest nou instrument, del qual ara es fa l'aprovació inicial. Demanem agilitat en portar-la a terme i en el compliment dels terminis establerts en la mateixa ordenança, que hi són els terminis, que se'n faci difusió i que s'hi dediquin mitjans. L'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat comptarà amb un programa addicional per concretar i difondre els seus valors.
El ple també ha estat marcat pel debat sobre l'entramat societari municipal. L'Ajuntament començarà els tràmits per avaluar la reestructuració del vapor universitari i Terrassa Neta, que passaran a integrar-se a Foment i a Coicoip. La dissolució del vapor universitari Terrassa Neta, que impulsarà l'equip de govern, ha portat al ple el debat sobre l'entramat societari municipal i la necessitat de mesures més eficients d'organització i gestió. L'Ajuntament iniciarà ara els tràmits per avaluar la reestructuració d'aquestes dues societats municipals que passaran a integrar-se a Foment i Ecoequip. En vol analitzar les repercussions i el moment més adient. El Partit Popular hi ha votat en contra. Recorden que des de la seva formació fa temps que reclamen una reducció de l'entramat municipal i retreuen al govern que s'ha perdut massa temps i diners. No podem votar a favor perquè amb 4 anys de retard el que no podem seguir és anunciant, apuntant i necessitat d'estudiar. Terrassa necessita fets, senyor Vega. Acordar amb ferm l'extinció de dues societats com a pas a la futura extinció de més societats i l'estalvi de milions d'euros per la ciutat. Convergència i Unió ha coincidit amb el PP en demanar aquesta simplificació i en criticar la lentitud del procés. Amb tot, han valorat que s'avanci i han votat a favor. Jo crec que, i aquí ets a donar la raó, doncs en aquest cas amb els companys del Grup Popular, que estem avançant d'una forma molt lenta. Jo crec que si s'ha d'avançar es pot avançar molt més de pressa. No cal un altre informe, perquè això és un informe que no sé per què ens demanen avui que aquest ple el ratifiqui, quan vostès, en tant que Junta de Govern, poden fer els informes que necessitin per aplicar doncs, aquestes decisions, que jo crec que tots estem d'acord doncs, que s'ha d'avançar amb aquesta reestructuració. El responsable d'Hisenda i Serveis Generals ha defensat l'esforç fet fins ara pel consistori en la reducció de les societats municipals i en les mesures d'eficiència. Ha recordat que la simplificació no pot ser il·limitada ni aplicable a tots els casos. A més, ha negat rotundament que la desaparició d'aquestes societats suposi un estalvi de milions d'euros perquè el servei es continuarà prestant. Jo crec que hem tingut un bon ritme, que expressa una voluntat política i que s'ha fet bé. El ritme, doncs miri, el millor podien haver-ho fet més de pressa. Bueno, li concedeixo això, però crec que la seva crítica és molt fàcil. Com és molt fàcil fer demagògia. Vostè diu, miri, és que estalviarem milions d'euros. Fals. Això, vostè, si sap alguna cosa de gestió, li dic, això és fals. Vega ha apuntat que l'Ajuntament de Terrassa tenia el 2008 29 empreses municipals, de capital 100% municipal i també participades, i que ara només en té 13. Més coses del ple. El PSC demanarà a la Generalitat que impulsi un pla per reduir les llistes d'espera als hospitals. I ho fa perquè els centres sanitaris de Terrassa estan per sobre la mitjana catalana en les llistes d'espera per a intervencions quirúrgiques. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebutjat la nova llei de telecomunicacions de l'Estat. Els hospitals de Terrassa estan per damunt de la mitjana catalana en llistes d'espera per a intervencions quirúrgiques. Així ho ha denunciat una moció del Partit dels Socialistes que insta la Generalitat a impulsar un pla de xoc perquè tant Mútua com l'hospital no superin els terminis d'espera establerts com passa ara. Les llistes d'espera ha de ser un pla de xoc. Jo entenc que la conselleria ho està intentant intervenir en aquest sentit, però jo li torno a insistir en el vot favorable a aquesta comissió perquè serà una comissió que ens permetrà entre tots, des del territori, des de la nostra ciutat, poder millorar la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes. Evidentment, aquest increment de les llistes d'espera no es pot deslligar de les retallades que es produeixen en el cas de la salut i concretament els impagaments que realitza per part de la Generalitat de Catalunya a lo que són els proveïdors concertats de la nostra ciutat. ¿Por qué en algunas zonas de Cataluña estas listas de espera cumplen los mínimos garantizados, o sea, están muy por debajo de los 6 meses de espera de la intervención, y por qué aquí en Terrassa supera con creces este nivel? Votarem a favor de quasi tot el que es proposa. Per què? Pues perquè ja s'està fent. Realment s'està buscant la gestió per tal de que les llistes d'espera baixin. I el compromís és que a final d'any doncs, la davallada sigui important en totes les intervencions. Per tant, demanem una mica de paciència i d'espera. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebutjat amb els vots en contra del Partit Popular i l'abstenció en un acord puntual de Convergència i Unió la nova llei de telecomunicacions de l'Estat que redueix l'autonomia municipal i autonòmica. Iniciativa per Catalunya Verds considera que qualsevol canvi en la legislació ha de comptar sobretot amb els interessos ciutadans. Valorem negativament que aquesta llei anul·li totalment la capacitat de decisió del veïnat sobre si volen
o no volen i en quines condicions una antena al terrat de casa seva. A lo único que me suena su propuesta de resolución es a una especie de derecho de pataleta del quiero y no puedo, del que no conseguí en el foro adecuado, que era el Congreso de los Diputados, discutir esta ley, hacer sus aportaciones. La Comissió del Pla d'Infraestructures de Telecomunicacions de Terrassa estudiarà com adaptar-se al nou marc legislatiu sense perdre competències locals. L'Ajuntament estudiarà ampliar els horaris de les terrasses. Aquesta és una petició que ara haurà d'abordar una comissió arran d'una moció del Partit Popular que demanava que les terrasses de bars comencessin la temporada d'estiu una hora abans. Comissió de seguiment sobre la regulació de les terrasses dels bars estudiarà adaptar millor els horaris de l'activitat. Intentarà compatibilitzar l'ampliació d'horaris amb la resta d'usos de la via pública. Aquest és un compromís difícil que se li encomana a la comissió arran d'una moció del Partit Popular que demanava que les terrasses de bars comencessin la temporada d'estiu abans i ampliar l'horari de tancament fins a les 2 de la matinada. Presentem aquesta proposta en la que demanem, primer de tot, una ampliació general de l'horari tant d'estiu com d'hivern d'obertura de terrasses de la nostra ciutat i un avançament de l'horari d'estiu perquè no entri a mitjans de juny com a l'actualitat, sinó que entri al mes de març. Féssim primer aquest debat, veiéssim o dissenyéssim aquest pla i després veiéssim si tenim unes conclusions doncs, per allargar o no, o és convenient doncs, allargar doncs, aquests horaris. Hem seguit un procediment molt complex i llarg, amb molts interessos diferents, i no és fàcil decidir un, dos, tres, unilateralment, ara ampliem les terrasses sense tenir en compte doncs, tots aquests agents i tots aquests actors que intervenen en la utilització de la via pública. D'altra banda, l'Ajuntament millorarà la il·luminació i la seguretat en l'antic recinte del Mercadal al barri de Montserrat. A petició de Convergència i Unió, l'equip de govern, que ja ha cedit el local que hi ha a l'Associació de Veïns, ha acceptat millorar l'espai que el 2012 va deixar lliure al popular mercat dels dimecres, el de Martí Lomà. També Convergència i Unió i l'equip de govern han acordat estudiar les accions més viables per reduir el robatoris de bicicletes a la ciutat, impulsar un registre i difondre les dades dels robatoris, així com de les recuperacions. L'Ajuntament també reclamarà la construcció d'aparcaments segurs a les estacions dels ferrocarrils i tot per afavorir una mobilitat sostenible, però sobretot també segura. El PP ha criticat els nacionalistes per fer una proposta similar a una de seva que es va rebutjar en el ple de fa 2 mesos sobre la seguretat, els robatoris i l'incivisme. I el debat sobre el model d'estat monàrquic o republicà ha centrat bona part de la sessió plenària. S'ha generat a partir de la intervenció en l'apartat de participació ciutadana de l'Associació de Terrassa per la Tercera República. Cadascun dels partits s'ha posicionat davant el model d'estat i el paper de Catalunya. El ple d'aquest mes de juny s'ha posicionat sobre si el model d'estat ha de ser una república o una monarquia, sobre si Catalunya ha de ser un estat independent i sobre quin model econòmic o social volen els ciutadans. A partir de la intervenció, l'apartat de participació ciutadana de l'Associació de Terrassa per la Tercera República, el Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verds han presentat 2 mocions sobre el model d'estat. Mentre el PSC ha reclamat la celebració de 3 referèndums, Iniciativa aposta per un nou procés constituent a partir de consultar la ciutadania. L'Ajuntament de Terrassa es posicioni públicament a favor de la celebració d'un referèndum sobre la forma de l'Estat, monarquia o república. Un referèndum que permeti als ciutadans decidir com volen ser governats. Demanem també que l'Ajuntament de Terrassa treballi i faciliti institucionalment l'inici d'un procés constituent republicà. Cal definir el model d'Estat. Cal definir l'encaix del poble català a Espanya i a Europa. Cal definir el model de societat justa en lo social i encertada en lo econòmic. La realització mai és fàcil, necessita temps, però l'urgència està en la definició i aquesta només pot ser donada per la voluntat popular. El debat avui és si volem aprofundir o augmentar la democràcia. És o el dret de sang o la urna. Aquest és el debat d'avui. Hi han hagut partits que han optat pel dret de sang i han arraconat i han abandonat la urna. Convergència i Unió prioritza el procés català respectant les decisions del poble espanyol sobre el seu model d'estat i el Partit Popular ha fet una exaltació de l'actual monarquia.
La nostra prioritat no és si Espanya vol ser una monarquia o una república, sinó què volem ser els catalans. Si em permet dir-ho en uns termes diferents, per nosaltres el debat rellevant és si els ciutadans de Catalunya volen que Catalunya sigui un nou estat d'Europa. I estem compromesos amb la Constitució espanyola i, per tant, compartim el model democràtic de monarquia parlamentària, perquè la successió a la corona és una indubtable mostra de la solidesa de la nostra democràcia, perquè la monarquia parlamentària és un punt de trobada de tots els espanyols i símbol de la nostra convivència en pau. El PSC s'ha mostrat a favor de la reforma de la Constitució per encabir-hi les seves propostes i del nou procés constituent d'iniciativa al seu soci del govern. La seu de SADE Creàpolis de Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest matí la primera sessió del cicle de conferències debat Col·loquis B30, organitzat per l'associació Àmbit B30. La sessió inaugural ha anat a càrrec del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, i ha comptat amb l'assistència del regidor d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, José Manuel Jiménez Cárdenas. Aquest cicle de conferències es configura com un espai de debat i reflexió de diferents temes d'interès que resulten estratègics per a totes les organitzacions que integren l'associació, com ara l'economia, les infraestructures, la innovació o els temes de caràcter més social, entre d'altres. El primer col·loqui s'ha centrat en aspectes com la competitivitat del territori i la capacitat emprenedora de les empreses. El Comitè d'Empresa de Mina d'Aigües Pública de Terrassa ha lliurat uns 200 quilos de productes de neteja i d'higiene al Centre de Distribució Social d'Aliments, el Rebós. Aquest matí el president del comitè, Francisco García, acompanyat del secretari general i jurídic, Avelí Martorell, han fet la tercera entrega de característiques similars al president de l'Assemblea Local de Creu Roja, Maria Gallego. Aquests productes passen a formar part del Centre del Rebós, que distribueix aliments per a famílies que no tenen necessitats bàsiques cobertes. Aquesta ha estat una iniciativa del Comitè Ètic i del Comitè d'Empresa de la distribuïdora d'aigües que en la darrera trobada d'empresa van apostar per fer i convocar un acte solidari com aquest. I per segon divendres consecutiu, usuaris de la Fundació Amat Roumens, FUPAR, han preparat xarrups de menta i llimona per tots aquells ciutadans que aquest migdia passaven pel Mercat de la Independència. Divendres passat ho van fer al Mercat del Triomf de Sant Pere. A partir de les 11 del matí, passat el migdia, tothom qui s'hi ha apropat a la parada que ha muntat FUPAR ha pogut degustar i refrescar-se amb aquests tastets. A més, a tothom que li interessava també en podia compartir la preparació. Aquesta activitat forma part del programa d'integració i dinamització social dels mercats municipals. Cada mes, un grup de persones amb discapacitat intel·lectual participa en l'organització de tallers en aquests mercats, un programa que busca fomentar la seva participació en activitats socials i facilitar la inclusió a l'entorn. Abans d'anar a fer aquesta activitat als mercats, membres de FUPAR han pogut fer tallers d'horticultura i decoració. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva, que avui torna a passar un dia més pel Terrassa. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, passa per aquest Terrassa, perquè ja dic, n'hem d'anar parlant cada dia, hem d'anar actualitzant com està aquesta plantilla, encara no està completa del tot, falten uns últims retocs, però de mica en mica... Sabem més detalls. Sí, sabem més detalls. Avui hem volgut parlar amb el primer fitxatge, des d'ara en parlem. Com diem, aquesta actualitat del Terrassa passa ara mateix per la continuïtat o no del defensa Àlex Alba, tot sembla sí que continuava, que té contracte en vigor, i també dels possibles reforços. Diego, extrem de l'Europa, Nacho, davanter de l'Hospitalet, i Joan Noguera, central del Sabadell, estan a l'agenda del club. Recordem que el Terrassa ha efectuat, de moment, dues incorporacions, el porter Eric Ayala, del Cerdanyola, i el lateral dret Guille Ramon, procedent de l'Europa. Precisament el defensa barceloní de 22 anys ha parlat aquest divendres per a Canal Terrassa Vallès sobre el seu fitxatge. Després de no entrar en els plans de l'Europa per la propera temporada, Guille Ramon espera oferir el mateix rendiment que ha donat Oriol Dot a la banda dreta del Terrassa. Assenyala que ha millorat defensivament i es mostra ambiciós sobre els reptes del seu nou equip. Els reptes sempre són difícils, no? Cada jugador és diferent, ha sigut com un canvi de cromos, no? Oriol va cap allà i jo vinc cap aquí, però bueno, a mi el que hagi estat no m'afecta a nivell personal per rendir, jo sé que sempre m'haig d'exigir el 100% i el resultat ja es veurà.
Jo crec que va ser un bloc consistent l'any passat i el fet de mantenir-lo també dona ànims a l'equip, no? Vol dir que es confia en el bloc que hi ha, es puntualitzen fitxatges en alguna zona on han marxat o per incrementar la competitivitat. I jo crec que això és positiu de cara al grup. No sóc de les persones que ja de bones a primeres m'agrada dir si estarem a dalt o a baix. Sí que és veritat que els jugadors treballem per un objectiu, no? Per estar a dalt, que és on agrada. Masia Freixa ha estat a l'escenari avui de la presentació de la primera edició de la Vallès Drag Race, una doble prova de muntanya que inclou un circuit de bicicleta i un altre de cursa. Es disputarà a l'octubre i tindrà l'al·licient de recórrer el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. El Natural de Sant Llorenç del Munt... La llegenda del drac de Sant Llorenç és el fil conductor de la primera edició de la Vallès Drag Race, la doble cursa que celebrarà el primer cap de setmana d'octubre. Dissabte 4, la cursa de muntanya de llarga distància, i diumenge 5, la de BTT, totes dues amb sortida i arribada a Terrassa. Els participants podran córrer a una de les proves o a totes dues. La presentació de la Vallès Drag Race ja es va fer el maig a Barcelona, però ara arriba la Masia Freixa en presència dels corredors Genís Zapater i Sandra Santanyes. La cursa de muntanya seran 50 quilòmetres, 15 menys dels previstos inicialment, amb un desnivell acumulat de 2.000 metres positius. El recorregut passarà per Matadepera, Castellà, Sant Llorenç Savall i Mura. La de bicicleta de muntanya són 100 quilòmetres amb un desnivell acumulat de 3.000 metres. Passarà per Sant Llorenç Savall, Granera, Talamanca, Mura i Rellinars. L'organització preveu una participació de 750 corredors en cada cursa i un total de 15.000 persones de públic al llarg del recorregut. El repte és fer totes dues. Ja sé que hi ha gent que és molt aficionada a la bicicleta, només fa bicicleta, hi ha gent que és més aficionada a córrer, només córrer, però jo crec que amb una mica de preparació es poden fer totes dues. Una començarà dissabte i tindran tota la tarda i tota la nit per recuperar-se i diumenge es farà la de bicicleta. Jo crec bastant assumible, perquè no és... Avui en dia es fan carreres de 80, 90 o 100 quilòmetres a peu, que això sí que pot destrossar qualsevol. 50 quilòmetres encara és una mida molt assumible per tothom. La Vallès Drag Race l'organitza el Consorci de Turisme de la Vallès Occidental amb el suport de la Generalitat i els ajuntaments implicats. Precisament, els nou municipis per on passaran les curses ho veuen com una oportunitat pel comerç i locals de restauració. Fins al 14 de setembre, la inscripció té un cost de 35 euros per cursa i 50 per totes dues. A partir d'aquesta data, el preu s'apuja a 5 euros per cursa. Les inscripcions es tancaran el 28 de setembre. Gràcies, presidenta. Més coses. La setmana vinent es viurà a Can Sales una competició d'alt nivell amb la tercera Yellow Cup de tenis cadet que organitza l'Atlètic. Per primer cop serà campionat d'Espanya per equips tant en categoria masculina com en femenina. Passaran 55 equips de tot l'estat amb 300 nois i noies de 15 i 16 anys. Terrassa tornarà a ser a partir de la setmana vinent l'epicentre de les futures promeses del tenis espanyol. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen la tercera edició de la Yellow Cup Cadet, que per primer cop serà també campionat d'Espanya per equips tant en categoria masculina com en femenina. Per Can Sales passaran 55 equips procedents de diferents comunitats autònomes, uns 300 nois i noies de 15 a 16 anys, unes xifres que pràcticament tripliquen els inscrits de la passada edició. Al ser campionat d'Espanya s'espera una competició d'alt nivell. Gent que realment tenen equips o fitxatges o jugadors, etcètera, doncs que són grans jugadors o futures figures, que ja en parlarem. Vull dir que tenim 5, 6, 7 equips que són realment molt, molt, molt competitius. I a la resta són gent que, com nosaltres, equips de club, d'escola, que és potser el que ens interessa més. Ens interessa tot, evidentment, però que ens interessa molt que aquí la gent doncs, sigui una cosa de, digue-li, barrejat tenis, festa, social, que els nanos s'ho passin bé. Tenir representants de gairebé, jo diria que totes les territorials espanyoles, no?, de tota Espanya, doncs, jugant aquí, amb una categoria maquíssima, no?, com són els cadets, doncs jo crec que això és una cosa que estarà molt bé. Jo he tingut ocasió de veure les dues anteriors, com a Yellow Cup, simplement, que per mi em semblava una cosa extraordinària, doncs imagina't el que serà això, no?, com a campionat d'Espanya. Club Tenis de la Salut, amb l'actual campió d'Espanya i d'Europa, el català Eduard Güell, València o Barquino en categoria masculina, i València, Tenis Pain o Real Club de Tenis Barcelona en femenina, són els principals candidats a la victòria. Els representants agarencs seran l'Atlètic en nois i el Club Anfitrió i el Club Deportiu Terrassa en noies. El torneig no arrencarà fins al dimarts, tot i que dilluns a les 7 de la tarda hi haurà la desfilada de tots els participants a la pista central de l'Atlètic. L'organització ha creat expressament una pàgina web i un compte Twitter per seguir l'actualitat de la competició.
doncs, competitivitat al màxim la que podrem veure a Can Sales a partir de dilluns. Recordem la desfilada a les 7 de la tarda i a partir de dimarts, Laura, els partits amb uns futuribles potser Rafa Nadal o Carles Suárez, no sé, ja veurem què hi ha. A veure si els podem veure. A veure, molt bé. Gràcies. Ens veiem, bon cap de setmana. Bon cap de setmana, adéu. Fins dilluns. Doncs aquí ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Que passeu un bon cap de setmana i ens tornem a veure dilluns.